Estatal. A Catalunya, segons diu la legislació vigent, són plenes. És a dir, el planejament territorial el fa el govern de la Generalitat a Catalunya. Sí que és veritat que dintre de el que és o el que són els temes territorials hi ha aspectes com el de les infraestructures que en una part depenen de l'administració de l'Estat. Amb quines infraestructures? Doncs amb una part de les carreteres, per dir-ho d'alguna manera, les que són d'abast, que va més enllà d'una comunitat autònoma, i dels ferrocarrils, diguéssim, en el mateix sentit. Els ferrocarrils de mitja o llarga distància són competència de l'Estat, els ferrocarrils de rodalies són competència de la Generalitat en aquest moment. O sigui, aquest seria una mica el panorama. Per tant, el govern de la Generalitat es troba amb unes competències plenes en matèria d'ordenació del territori i en funció d'aquestes competències fa els seus plans territorials. Quins tipus de plans territorials tenim aquí a Catalunya? Tenim una figura de tipus general, que és el Pla Territorial General de Catalunya, que tracta totes les variables, que es va aprovar l'any 1995, a partir del qual s'han desenvolupat una sèrie de plans territorials parcials. Plans territorials parcials que corresponen a cada una de les 7 regions amb les que el Pla Territorial General dividia el territori de Catalunya. Són les possibles vegueries, però en aquest moment no són cap divisió administrativa, diguéssim. Els àmbits de planejament territorial, són unes regions que no són cap divisió administrativa. Si de cas, si després hi ha més preguntes, doncs, sobre aquest tema de les competències, miraré de contestar. A mi m'han comentat de fer una explicació sobre que tingués a veure amb el projecte europeu sobre el que era el Pla Territorial Metropolità de Barcelona. Jo, bàsicament, estic acostumat a explicar el Pla Territorial Metropolità sense, diguéssim, entrar en matèries més concretes. Intentaré posar més l'èmfasi en una de dels tres temes claus del pla, de les tres variables que tracten els plans territorials, que és la qüestió dels espais oberts, dels espais naturals i dels espais agrícoles. I veurem una mica com passa amb tots els temes que tracten els plans territorials, que el planejament estableix condicions necessàries, però no suficients, perquè es donin determinades coses. Diguéssim, el planejament estableix un marc de referència, una ordenació, perquè posteriorment el planejament derivat o l'actuació de les administracions i les persones facin la seva dintre d'aquest marc d'ordre. Però no és un pla, els plans territorials no són uns plans estratègics, no són plans de promoció econòmica, són plans físics, que per tant determinen quin tractament es pot donar a cada territori, quines coses es poden fer i especialment quines es poden no fer. Per començar, passava aquesta diapositiva que explica una mica una situació de partida que no és que sigui molt dramàtica, és una situació de partida generalitzable a tot el que va ser al final del segle XX i al principi del XXI a les regions urbanes d'arreu del món o d'arreu del món que ens és més proper. Hi ha com quatre qüestions que amb major o menor nivell d'incidència es donen a tots aquests territoris. Per una banda, la qüestió de la dispersió. Tenim un territori on el creixement en superfície de la taca urbanitzada ha estat molt superior al creixement de la població d'aquest territori. És a dir, s'han utilitzat tipologies altament consumidores de sòl, amb baixa densitat, que és el segon tema. Per una banda, se'ns ha dispersat, o se'ns està dispersant la ciutat sobre el territori. Per altra banda, aquesta dispersió es dona amb unes pautes de baixa densitat, amb bastant habitatge unifamiliar. Veurem que a la regió metropolitana hi ha àmbits on això és més veritat i en àmbits on no és tan veritat. Però és una característica bastant general que el planejament territorial, diguéssim, mirarà de corregir. Per altra banda, una altra característica que es dona bastant arreu és la segregació d'usos. És a dir, la residència es fa en un lloc, els habitatges, l'activitat econòmica es dona en un altre lloc i hi ha molts teixits especialitzats, teixits que sols són residencials o teixits que sols són d'activitat. Cosa que no és
el que són les nostres ciutats. Aquí a la ciutat de Barcelona, al lloc on estem ara, doncs hi ha gent que hi viu, aquí davant mateix estic veient habitatges, i alhora hi ha activitats econòmiques, i està tot barrejat. És la pauta clàssica de la ciutat mediterrània i de la major part de les ciutats del món, que, diguéssim, en aquesta darrera època ha tendit a variar, construint-se molts teixits, diguéssim, molt especialitzats com els usos. I la quarta característica general és la utilització massiva del transport privat, amb tots els temes que això comporta d'insostenibilitat de cara al futur. És clar, sobre un territori on la taca urbana s'ha dispersat i on la densitat és baixa, és normal que el sistema de transport, que cada vegada és més necessari per anar de la residència al treball, sigui el transport privat, perquè és difícil de servir en transport públic. Amb el Pla Territorial Metropolità intentarem donar la volta, diguéssim, a aquestes quatre coses i mirar de resoldre les conseqüències. Mirar de resoldre les conseqüències atacant les causes. Això què comporta? Doncs, entre altres coses, a més del consum energètic o de la crisi dels valors de la ciutat, una pèrdua i simplificació dels ecosistemes naturals i també una pèrdua, diguéssim, d'aquells ecosistemes naturals artificialitzats per l'agricultura, que són sistemes productius. Anem a fer un repàs sobre les propostes del Pla, posant especial incidència en el sistema d'espais oberts. Anem a veure. Encara que sembli mentida, a la regió metropolitana de Barcelona, on tenim el 10% del territori de Catalunya i el 60% de la població i de l'activitat, i a més no tenim gaire territori planer, encara tenim uns paisatges molt notables dintre d'aquest territori. Però estem parlant de que a Catalunya, 7 milions i mig d'habitants, tenim el 60% amb el 10% del territori. Malgrat tot, tenim una geografia molt variada. Tenim un sistema de muntanyes i de planes que fan que aquest territori sigui bastant diferenciat i bastant característic a cada lloc. A aquests sistemes naturals se'ls superposen o es conjuguen o formen mosaic amb ells una sèrie d'elements interessants d'agricultura. D'agricultura que en molts casos li diem periurbana. No sé si és bo o dolent el terme. És agricultura. Tenim agricultura de regadiu, al Delta Llobregat, tenim que està, diguéssim, lligada als aiguamolls i als espais naturals que han estat transformats per aquesta agricultura, tenim conreus de secà i tenim una qüestió bastant singular a la regió, que és una plana agrícola important dedicada a l'agricultura de la vinya. Dintre de la regió metropolitana tenim fins a quatre denominacions d'origen de la vinya, diguéssim. Tenim la denominació Penedès, la denominació Cava, la denominació Alella i la denominació Catalunya. I això es dona dintre d'aquest territori, que torno a dir, és el 10% del territori de Catalunya, el 60% de la població, 5 milions d'habitants. En primer lloc, quan tractem del tema dels espais oberts, era interessant explicar una mica per què la proposta del Pla és la que és i no una altra, no? I amb això té a veure una mica tota la història del que ha estat la protecció dels espais oberts, del que pròpiament no era ciutat, del no urbanitzable, simplificant molt. Si agafem els anys 80, teníem una sèrie d'espais protegits a la regió metropolitana. Una sèrie d'espais protegits que eren bàsicament muntanyes i unes petites zones d'aiguamoll i bastant parcialment localitzats i molt aïllats entre si. Era el cas de la serralada de Collserola, de parts del Montnegre Corredor, de Montserrat, Garraf, Montseny, Sant Llorenç. I es veu que eren illes molt separades. Es dona un canvi important cap als anys 90, quan a Catalunya es fa un pla territorial sectorial que abarca tot el territori de Catalunya i defineix aquelles àrees, diguéssim, a protegir dintre del PEI, del Pla d'Espais d'Interès Natural, que, com veieu, amplien l'àmbit. No és que estigui dintre del PEI, però també hi ha altres figures de planejament especial o sectorial que incorporen altres espais protegits, com seria el cas del Parc Agrari del Llobregat. És la primera vegada que tenim un espai purament agrícola com a espai protegit.
Què vol dir espai protegit? Que vol dir que és un espai que ja no depèn sol del planejament municipal, que té un àmbit, diguéssim, superior de protecció. Els plans generals, els plans municipals, també estableixen les seves categories d'espais protegits, però el mateix pla general municipal les pot canviar. Mentre que si el nivell de vinculació és superior, ja no és competència de l'Ajuntament el canviar aquesta classificació, per tant, té un nivell de protecció superior. Quan comencem nosaltres a treballar amb el Pla Territorial Metropolità, a més, s'afegeixen els espais de la xarxa Natura 2000, que llavors ja tenen un nivell de vinculació superior, un nivell de vinculació europeu. I, per altra banda, s'amplia l'espai agrícola protegit, a més del que era el Parc Agrícola del Llobregat, el Parc Agrari del Llobregat, a una peça de sol al mig de la plana del Vallès, que és la peça de Gallecs. Per què s'incorpora aquesta peça? Bueno, per moltes raons, perquè hi ha, evidentment, una gran pressió social per treure-la del procés urbanitzador. Però s'ha de tenir en compte que és una peça de sol públic que en el seu dia s'havia adquirit per urbanitzar. S'havia adquirit per fer una new town, per fer una nouvelle ville. Que això va ser, diguéssim, a principis dels anys 70, en l'actualitat, doncs, aquesta peça es protegeix. Si ens fixem en el que ens tenim aquí, quan comencem el pla, tenim un espai de la regió metropolitana on bàsicament s'han protegit les muntanyes, diguéssim, molt poc les planes i molt poc l'agricultura, excepte en uns casos molt concrets, Parc Agrari del Llobregat i Gallecs. Per altra banda, també tenim una altra planificació de tipus supramunicipal, com és el PEDUSC, que mira de conservar els pocs forats que queden a la urbanització a la línia costanera, els pocs forats que quedaven, diguéssim, lliures d'urbanització. A partir d'aquí comencem a treballar i comencem a treballar amb aportacions de diferents administracions, de diferents equips de treball i de la societat civil que participa en el procés d'elaboració del pla. Per una banda, tenim tota una sèrie de treballs que venen molt des del món de l'ecologia del paisatge. Són treballs que aporta, doncs, l'Agència Barcelona Regional, elaborats pel professor Forman, que miren els espais en funció de la necessitat de connectar-los entre si, de que aquests elements no siguin taques aïllades, de que puguin existir fluxes de relació entre uns i altres. I a partir d'aquí s'elaboren unes primeres imatges del que seria uns espais oberts vistos de forma més sistèmica. S'ha de dir que això és una proposta, en el fons, bastant de mínim, no? Què és el mínim que necessitaríem relligar perquè el sistema sigués funcional? No es parla massa d'agricultura aquí, es parla d'agricultura en tant espais oberts que també tenen elements naturals. Una altra entrada al problema és la que aporta la Diputació de Barcelona a través del Servei d'Espais Naturals i de les seves eines del Sixtell i de més, que no miren tant els espais com a sistema, que també, sinó els valors intrínsecs de cada espai, els valors propis de cada espai. Els valors propis agafant diferents variables. Per una banda, doncs, la variable, diguéssim, de la flora, on hi ha elements vegetals, diguéssim, naturals, característics. I ens surt un mapa. Per altra banda, anirem diagonal, l'agricultura. On hi ha espais agrícoles que tenen un elevat agrícola i un valor agrícola important des del punt de vista econòmic i des del punt de vista social. I això ens dona una valoració d'espais que, si ens fixem, és pràcticament complementària o la inversa a la dels espais que tenien una sèrie de valors naturals. Evidentment, això són ecosistemes simplificats per l'agricultura, mentre que això eren ecosistemes naturals. Per altra banda, un altre tema que es tracta és el de la fauna, on tenim, diguéssim, major presència d'espècies d'ocells, em sembla que és aquest mapa, amb una quadrícula. Bueno, això correspon bastant a un mapa, però també a l'altre. Hi ha una sèrie d'espècies d'ocells que viuen, diguéssim, en entorns agrícoles. I per altra banda, un altre mapa, que és el nivell de permeabilitat per als mamífers
entre els diferents territoris. Hi ha territoris molt impermeables, els fluxes, són els que estan en colors vermellosos o més foscos, i territoris molt permeables, són, diguéssim, els de les gammes verdes i grogues. Per nosaltres, això, diguéssim, igual que l'anterior, que aquella visió de sistema, són dues dades d'entrada, però hi ha altres. Una altra és l'aportació que fa el propi territori. Nosaltres, en el moment en què comencem el pla, s'acaba d'aprovar una carta del paisatge de l'Alt Penedès, que és aquesta regió vitivinícola que agafa una gran plana dedicada bastant a un conreu de la vinya de forma, diguéssim, molt majoritària. És aquest espai del Penedès, és una gran plana de vinya on únicament els elements naturals, a part dels de la perifèria, que és muntanyenca, són els cursos fluvials que travessen la plana. Per altra banda, teníem, diguéssim, el parc natural i el parc agrícola del Llobregat, i tenim altres aportacions com les que fan entitats de la societat civil, com la DENC, per la plana del Vallès. Fixeu-vos que la plana del Penedès és una plana poc ocupada per l'urbanització, de l'ordre de 100.000 habitants avui en dia. Aquesta és una plana molt ocupada, de més d'un milió d'habitants actualment. Amb aquesta plana la ciutat ha crescut de manera bastant seguint dits i seguint la geografia, però queden tota una sèrie d'espais que no són ben bé agrícoles, són un mosaic agrícola forestal, normalment, que estan entre les dues arrelades, entre la litoral i la perlitoral. Incorporem aquesta proposta i alhora treballem amb l'altra cara de la moneda. Això ho dic ara perquè després voldria explicar una mica en què consisteixen les propostes del sistema urbà. Perquè, és clar, el nivell de protecció que fa el pla pels espais oberts no seria argumentable si no sapiguéssim com ha de ser la ciutat que hi ha actualment en aquest territori i com es pot desenvolupar en el futur aquesta ciutat. Hem d'encaixar les dues peces i alhora les haurem d'encaixar amb una tercera, que seran les infraestructures. Aquí arribem a la conclusió de que el model que ens interessa per a la regió metropolitana és un model de nodes. No és un model de grans continus urbans, més enllà del que ja són continus urbans, sinó d'establir uns punts nodals com altres que hi ha en el territori. Tenim una àrea central de més de 3 milions d'habitants, però també tenim ciutats de més de 200.000 habitants, com Terrassa o Sabadell, o ciutats de 100.000 habitants com Mataró, o ciutats, o sigui, d'una certa mida mitjana europea. I després també tenim pobles i elements més petits, 164 municipis. Bé, l'establiment d'un determinat sistema urbà comporta que això hagi de quadrar amb el sistema d'espais oberts que volíem protegir, que volem establir com a base territorial del conjunt. A partir d'aquí fem una mica el salt. És passar els espais protegits que hi ha amb diferents nivells de vinculació, són aquests més foscos, a veure quina part dels espais no urbanitzables del planejament general que podien ser espais protegits. I arribem finalment a formular aquest dibuix, on s'ha produït un canvi especialment important respecte a l'anterior, si torno a l'anterior, i és que ara tots aquests espais entre sistemes urbans són espais protegits. I aquest gran espai de la vinya del Penedès és un espai que té un tipus de protecció especial. A uns els diem espais de protecció especial d'interès natural i agrari, i a aquell li diem espai d'especial protecció de la vinya. És una mica diferent. En aquí admetem determinades operacions que tinguin a veure amb la base econòmica, que és la vinya. O sigui, construccions com els cellers doncs es podrien col·locar en determinades condicions dintre d'aquest espai, mentre no dintre d'aquests altres espais. Per altra banda, hem completat les arrelades, el sistema de arrelades, i els hem connectat amb el mar, amb aquells espais que ens havien quedat oberts al Pedús. I a través de les planes hem aconseguit lligar el sistema de la serralada litoral entre la prelitoral. Quin marge queda per als possibles creixements urbans? Queda un cert marge. Hi ha espais intersticials dintre del que són els sistemes continus, o hi ha espais perifèrics, de vora, que tenen a veure amb els llocs on es poden establir aquests nodes urbans de la ciutat futura, diguéssim. Per tant, tenim una proposta
d'espais oberts, però que com es pot veure en aquest mapa, té bastant espai en blanc. Què és l'espai en blanc d'aquest mapa? És l'espai urbà i urbanitzable de la regió metropolitana. És l'espai que, en alguns casos, és un espai rural en transformació i en altres casos ja és espai urbà. I això comporta que no ens basti treballar amb el sistema d'espais oberts, sinó que tinguem d'incidir dintre també dels sistemes urbans per aconseguir que determinats canals de flux no es trenquin. I això comporta fer una baixada d'escala. Fer una baixada d'escala de dir, anem a veure dintre d'aquests sistemes urbans quines peces urbanitzables haurien de ser de zona verda o haurien d'integrar-se dintre d'aquest sistema general d'espais oberts, de cara a donar coherència a tot el conjunt. I això comporta doncs, baixar bastant el zoom, baixar bastant la lupa, no? Agafar i dir, doncs, per exemple, sobre aquests espais d'aquí sobre, on ja veiem que és difícil que passi un connector. Doncs bé, tractem aquest espai en particular i considerem que la part de cessió de zones verdes que hauria de fer un sector urbanitzable s'ha de concentrar en un determinat lloc i que normativament en el futur aquesta zona verda no sigui intercanviable com una altra que hi hagi dintre la ciutat, sinó que sol es pugui eixamplar, mai es pugui reduir. Per tant, fixem uns mínims dintre de la ciutat d'espais connectors que tenen a veure amb el sistema d'espais oberts. Això comporta la identificació de tota una sèrie de punts crítics per la connectivitat. Punts crítics que estan en aquest mapa. Això és un mapa elaborat, diguéssim, per la Diputació de Barcelona, que va ser part redactora del Pla Territorial i que feia una fitxa per cada un d'aquests punts crítics. Una fitxa, i he portat un exemple, doncs, on identificava el lloc on hi ha aquest problema de connectivitat, feia una diagnosi i al final establia una sèrie de mesures a aplicar, diguéssim, dintre d'aquests espais, de deixar una part d'aquest espai lliure o de millorar determinats elements de connectivitat doncs, dels fluxos dels fronts de Riera i de més. Això seria una mica la proposta del sistema d'espais oberts. Què ha comportat això? Bueno, ha comportat passar de tenir un 32% d'espai protegit, diguéssim, a tenir pràcticament un 32 més un 40 més, doncs que pràcticament un 70% d'espai protegit. D'acord? Hem fet aquest salt. Per altra banda, què és aquest espai que dèiem intersticial de protecció preventiva, que li diem de protecció preventiva, on podien haver desenvolupaments urbans sempre i quan es complissin les regles que establim per al sistema urbà? Doncs són 14.000 hectàrees, és una quantitat molt notable i és una quantitat amb la que ens haurien de capiguer possibles creixements urbans si aquests haguessin de tenir lloc. Això sobre una regió que ja té ocupat un 25% del seu territori i bàsicament de territori de plana, també una part de muntanya, però bàsicament de plana. Per tant, amb això hauríem de garantir la pervivència. Perdó, he dit una paraula malament, he dit garantir, no. Hauríem de generar les condicions perquè sigués possible la pervivència de l'agricultura i d'aquests espais oberts. Ho dic d'aquesta manera perquè el planejament, torno a dir, genera condicions necessàries però no suficients. Jo, si passo a la següent diapositiva, veig tots els espais agrícoles de la regió metropolitana. Els espais agrícoles que estan actualment conreuats o que poden estar conreuats, que no són ni bosc ni ciutat, per entendre'ns, ni masses d'aigua ni altres coses. És el que és, diguéssim, el que tinguen aquí. I poso en diferents intensitats de color la intensitat del treball que hi ha sobre cada un d'aquests espais. És a dir, aquell lloc que té més llocs de treball sobre aquest espai, que té més intensitat de treball, està més fosc. I el que té menys està més clar. Bé, aquests espais, com veurem, majoritàriament s'han protegit. Ara bé, que el pla els protegeixi no garanteix que hi hagin pagesos. És a dir, si no hi haguessin pagesos, què? Bé, doncs serien espais naturals, no serien espais agrícoles. I sempre podien tornar a ser espais agrícoles. Però el pla no és un pla estratègic. Hi ha altres mesures que faran que hi hagi pagesia. Amb això el que garantim és que hi hagi aquest espai per la pagesia.
Uns indicadors que anaven força bé per veure si anaven bé o si anaven malament, doncs era veure a l'avaluació ambiental del pla com havia variat la situació. Sobre la regió metropolitana, si ara agafem aquells espais més permeables al pas dels mamífers i veiem els que tenen, diguéssim, un grau de resistència més petita, o sigui, els més permeables, veiem que abans del pla teníem protegits un 51% d'aquests espais, que eren bàsicament les muntanyes. Amb el pla arribem fins a un 93% d'aquests espais, diguéssim, més permeables. Per tant, hem arribat, diguéssim, a una cota que garantiria aquesta funcionalitat del territori. El següent tema que portava com a exemple i que té molt a veure amb l'agricultura, doncs seria la presència d'ambients agrícoles d'interès per la conservació dels ocells. L'indicador aquest dels ocells és bastant bo, perquè fixeu-vos que aquí el salt és molt gran. Teníem de zones amb presència, diguéssim, alta, d'ambients d'interès per la conservació dels ocells, protegit un 8,22%. I amb el pla saltem pràcticament a un 94%. És a dir, és l'efecte d'haver donat un nivell de protecció similar a l'espai agrícola que a l'espai natural. Per tant, per poder garantir, diguéssim, el manteniment de l'activitat. Ara, a partir d'aquí, aniré molt ràpid, no sé com vaig de temps, senyor moderador, i explicaré com encaixa aquesta proposta amb la resta de propostes. 15 minuts. Quan? 15 minuts. 15, no, sabíem. Per una banda, tenim un territori molt construït. Aquest és el mapa del planejament vigent a la regió metropolitana. Són 64 municipis i tots els municipis tenen el seu casc urbà, tenen o no el seu teixit especialitzat, tenen la seva àrea industrial, tenen, diguéssim, les seves peces. Això és el panorama de partida. I clar, sobre aquest panorama de partida, nosaltres establim tres línies d'actuació bàsiques en funció de cada tipus de territori. Diem, per al que és el compacte central i altres ciutats madures, únicament es podran fer operacions de millora i renovació urbana. No poden haver operacions d'extensió. Bueno, ciutats com Barcelona ja fa molts anys que tenen clar que no es poden extendre, que es refan internament o no es refan. Sobre els sistemes continus, sistemes intermunicipals que van seguint un fons de riera, que són 5 o 6 municipis que mai han tingut un planejament comú. Doncs les operacions han de ser bàsicament d'estructuració, de potenciació d'aquestes modalitats. I sobre els nuclis urbans amb espais oberts, sobre els petits pobles del Penedès o de la banda més oriental del Vallès Oriental, operacions de polarització. No es podran produir creixements aïllats del nucli urbà. I, a més, aquests creixements que es puguin produir al voltant del nucli urbà tindran uns màxims, uns percentatges màxims, que, en la major part dels casos, ja els hi dona el planejament que tenen avui en dia vigent. D'acord? Aquestes serien les tres línies d'actuació. És clar, sobre un territori que té ja molts sectors qualificats, més de 1.000 sectors qualificats. Llavors establíem una sèrie de regles per aquests possibles desenvolupaments amb la major part dels casos i, si s'escau, amb altres creixements. Per una banda, per al que eren els continus urbans intermunicipals, per tota la banda central de la regió metropolitana. Aquí, bàsicament, anàvem a operacions de centre urbà, diguéssim, de reforçar els centres urbans. Per posar això, a la normativa del pla dona una sèrie de regles, però a mi m'agradava agafar i posar algun exemple. Aquest seria un municipi que passa dels 60.000 habitants, que ha crescut molt al llarg de tot el segle XX, però que té el seu centre, la seva plaça de l'Ajuntament i el seu carrer Major, és això d'aquí. És molt petit. Ha crescut molt, però no ha crescut el seu centre. Per tant, és bastant microcefàlic. Què estem proposant? Doncs operacions com aquesta. És una operació, un projecte del propi Ajuntament, no? És a dir, aquest centre, que era això, anem a extendre'l a un centre que estigui adequat a la mida dels 60.000 habitants. Fem una nova plaça de la ciutat, col·loquem uns nous equipaments i aprofitem la transformació urbana
d'una part de teixits industrials que ara són molt, molt mal accessibles per camió, perquè han quedat al mig de la ciutat. Aquestes són algunes imatges, diguéssim, d'aquest projecte de la ciutat de Viladecans, que és la que s'ha servit, diguéssim, per explicar el que serien aquestes operacions, diguéssim, de centre urbà. No? Per tant, seria passar d'un centre molt petit a un gran. Anem a fer que aquestes ciutats donin servei a tot el teixit que tenen al voltant. Bueno, això és possible en determinats llocs. Després veurem altres llocs on la ciutat és més dispersa i és més complicat. Altre tema que és molt important. Quan tenim operacions de creixement que recull el planejament i que tenen una certa mida i una certa envergadura, els hi diem àrees d'extensió urbana d'interès metropolità. Què hem de fer sobre aquestes àrees? Primera cosa, lligar-les a la ciutat existent, que creixin en forma d'eixample, que no creixin com a teixits aliens a aquesta ciutat. I per altra banda, introduir aquells usos que compensin les coses que no té l'actual ciutat. I he agafat un altre exemple que m'anava bé, que era el del centre direccional del Prat. No? Això seria la ciutat del Prat i això seria, diguéssim, aquest eixample. Per altra banda, altres operacions doncs, de extensió urbana que estan en marxa. Això que dèiem abans del Centre Direccional de Cerdanyola. Bueno, anem a fer-lo de tal manera que ens quedi la zona verda per poder establir, diguéssim, aquest connector que ens feia falta per connectar. Ho sento per als de fora, perquè no us sonaran els noms, però el que seria, diguéssim, Collserola amb Sant Llorenç, diguéssim. Esclar, però ho hem dit. Bueno, tot això està relativament bé perquè és ciutat compacta, però a la regió metropolitana tenim molta ciutat dispersa. Què fem amb aquesta ciutat dispersa? Bueno, una primera cosa que hem fet és eliminar molts sectors de possible ciutat dispersa. O sigui, de l'ordre d'unes 3.500 hectàrees s'ha posat l'estratègia de reducció o extinció. Amb aquelles peces que estaven separades dels nuclis i que estaven aïllades, poc desenvolupades. En altres casos, quan ja tens aquesta ciutat dispersa, l'han de gestionar. Jo aquí he portat un exemple que m'agrada també com a mostra del que estem proposant amb la normativa. Això és una ciutat anglesa. Si algú està molt ficat dintre l'urbanisme, doncs és Welwyn Garden City. És una ciutat, bàsicament, de baixa densitat, amb una àrea industrial. No és una ciutat dispersa, és una ciutat de baixa densitat. Però tota ella bastant cohesionada. Però quina característica té aquesta ciutat que no tenim nosaltres? Bé, doncs té ferrocarril, té una estació ferroviària i té una peça de 400 per 400 metres, tampoc enorme, on tenim el Marks & Spencer, que és l'equivalent al Corte Inglés o a Lafayette o el que sigui, o a l'Standard. Tenim la biblioteca pública, tenim les escoles, tenim una sèrie de teixit d'oficines al servei de tota la ciutat. Això és el que nosaltres li diem àrees de nova centralitat. Agafem un cas del nostre territori, una ciutat també de bastanta baixa densitat, amb teixits industrials separats dels teixits residencials. No és tan verd, aquí tenim més secà. Aquesta diferència és notable. Ara bé, al costat de l'estació ferroviària, si fem el zoom, tornem a tenir un àmbit de 400 per 400 metres on podíem introduir aquesta àrea de nova centralitat. I això, si ho fem sistemàticament, doncs si ho fem sistemàticament, em sembla que no es veurà. No, perquè no he portat la diapositiva. Bueno, apareix, diguéssim, on hi ha aquests puntets de, diguéssim, de color taronja arreu del territori. L'altre tema que és molt important de cara al pla, aquelles àrees que podien tenir un cert desenvolupament urbà, que podien reforçar els actuals nodes urbans. Per una banda tenim uns nodes molt madurs, molt formats, l'àrea metropolitana de 3 milions d'habitants, Mataró amb 100.000 habitants, Sabadell amb més de 200.000, Terrassa amb més de 200.000. Ara tenim altres ciutats... Tenim altres ciutats que podien fer un cert salt de rang, que actualment tenen 40 o 50.000 habitants, que podien tenir el seu eixample i saltar a la mida de les altres. Serien les àrees de reforçament nodal. Per altra banda, tenim una sèrie d'eixos, de ciutats d'una mida una mica més petita, però molt lligades entre si. Seria l'eix del Penedès, els Monjos, Vilafranca, Sant Sadurní,
o l'eix del Vallès Oriental, diguéssim, de Sant Celoni, Llinars, Cardedeu, diguéssim, elements que estan, que tenen també ferrocarril entre si i estan a una distància de tot l'eix de 10 quilòmetres, que és part, diguéssim, del que seria la Gran Via dintre de l'àrea de Barcelona. Poden jugar molt més conjuntament, no estem dient que cada una deixi de fer un gran eixample, però en conjunt hauríem de reforçar aquests nodes, que són els que alhora serveixen al territori que tenen al voltant. En el cas del Penedès està molt clar, i en el cas del Montseny també, respecte a aquestes ciutats. I per últim, per aquestes àrees més disperses, establiríem unes àrees de polarització. No es tracta de fer cap creixement en eixample, es tracta de no créixer, però es tracta de tenir centre. Si jo agafo la vall del Tenes o la Riera de Caldes, tinc urbanització dispersa, tinc algun nucli de poble petit i tinc àrees industrials. M'interessa, en aquests llocs, tenir aquestes àrees de centralitat de les que parlava abans, igual que em passaria amb el territori del Maresme o amb altres. Per anar acabant, per als petits municipis o pels petits nuclis, en aquests casos, el Pla Territorial Metropolità de Barcelona opera com amb la resta de plans territorials de Catalunya, amb unes estratègies que permeten, a partir d'un nucli, un màxim de creixement amb un percentatge. Aquest percentatge normalment és del 30% més del que tenen consolidat o del 60% més. Amb els altres plans hi ha àrees que no tenen límit, amb nuclis que no tenen límit, amb el nostre tots tenen límit. És del 30 o del 60. El 60 estava amb el que vèiem abans, que eren aquells eixos, diguéssim, aquells dos eixos de l'Alt Penedès o del Garraf, amb aquelles sis ciutats, i la resta tindrien aquest màxim del 30% o de completar la trama existent en un projecte. Clar, amb aquest panorama havíem de comprovar que ens hi capigués un escenari creïble de possible creixement de la regió metropolitana. Bé, nosaltres vam partir de dos escenaris quantitatius. Un, baix, és la població que tenim ara, 5 milions d'habitants, i un alt, que són 5 milions i mig, que seria el corresponent a una Catalunya de 8 milions d'habitants. Cosa que amb el creixement que portàvem fins a l'any 2008 semblava que arribaria de seguida. Ara s'ha aturat absolutament tot això, però bé, teníem que donar aquesta capacitat. I per altra banda, no ocupa el mateix un territori amb molt terciari, amb edificis amb alçada, que molt industrial, amb edificis plans, diguéssim. Això és molt diferent de cara a la demanda d'hectàrees de sòl que necessitem. Evidentment, un territori molt terciari ocupa menys. Un territori industrial ocupa més. Nosaltres establíem quatre escenaris. Un primer, que era el de manteniment de l'estructura productiva que teníem. I ens donava que era impossible encabir-lo dintre el territori. Era impossible mantenir l'estructura productiva que teníem. Per què? Per al tema de la construcció. La construcció era el 8% dels llocs de treball. En qualsevol escenari necessitàvem, per una població de 8 milions d'habitants, doncs, de l'ordre, mantenint el 8% dels ocupats al sector de la construcció, poder fer 1 milió d'habitatges. Per què, si no són necessaris per aquesta població? Per mantenir el sector de la construcció. O sigui, és com una contradicció, no? Si el sector de la construcció té aquest volum i cada operari del sector de la construcció fa un habitatge cada tants anys, doncs si mantenim aquesta gent necessitem fer tants habitatges. Ens ha sortit... Un minut? Ué. Bé, un minut. Acabo amb aquest gràfic. Es tractava, per tant, de dir, necessitem escenaris alternatius. Mantenim el pes de la indústria que tenim ara o reduint el pes d'aquesta indústria fins al que serien les ciutats tipus Madrid o tipus Múnic, que tenen, diguéssim, la indústria no el 30%, sinó el 15%. En tots aquests casos, ens donava, si transformem les necessitats d'habitatge i transformem les necessitats de llocs de treball a hectàrees de sòl, ens donaven uns números. Per una banda, uns que no ens hi cabien, que era el manteniment del sector de la construcció, i altres que ens hi cabien, que estarien, diguéssim, entre les 10.000 i les 14.000 hectàrees. Comptem que d'aquestes hectàrees, més de 10.000 estan ja amb el planejament urbanístic aprovat, o són operacions, diguéssim, de renovació. Bé, aquests escenaris eren compatibles, diguéssim, amb el nivell de protecció que havíem establert per al territori, diguéssim, per als sistemes espais oberts. Per tant,
acaben aquí. Està molt bé dir volem protegir molta part de territori, però per altra banda hem de demostrar que ens hi cap la ciutat per diferents escenaris de creixement. D'acord? Jo aquí ho deixaria, no parlaria d'infraestructures perquè crec que no té massa sentit, diguéssim, és un efecte secundari sobre la resta i no sé si teniu alguna pregunta o alguna cosa a dir. Moltes gràcies. Merci. Merci monsieur Carrera et j'ai dû jouer le rôle un petit peu du vilain et vous arrêter rapidement, mais si je vous arrête avant de faire venir les autres personnes de la table ronde, c'est aussi pour vous poser deux questions complémentaires qui sont utiles du moins à la compréhension que l'on en a, je pense, nous les Français. Alors, si vous voulez, j'ai noté que vous partiez quand même, comme on l'a appelé en France, l'inversion du regard, c'est-à-dire qu'on construit le système urbain maintenant en prenant en compte l'armature, la connectivité verte. J'ai noté que vous mettiez en avant la figure nodale, les nœuds, que ce soit d'ailleurs pour la connectivité verte ou que ce soit pour les fonctions urbaines et d'infrastructure. J'ai noté que vous basiez sur trois types d'espaces, le compact central, hein, les 6-7 communes dont vous avez parlé après, et les noyaux, une sorte de polynucléarisation, pour employer les termes de l'urbanisme dans le rural. Et j'ai noté que finalement vous faisiez une vérification avec une méthode de scénario pour savoir si tout cela allait. Alors, pour bien comprendre où vous en êtes dans une culture de Français où l'État est fort et les communes ont la compétence de l'urbanisme ou leur groupement, j'ai besoin que vous nous disiez un peu, finalement, lorsque l'on fait une opération urbaine à Barcelone, qui la décide? La Generalitat, elle fixe les règles. Et après, c'est la commune qui la construit. J'ai besoin que vous nous disiez très rapidement, la gouvernance, c'est une affaire d'administration, une affaire de généralitat, ou c'est une affaire d'élus, c'est une affaire de capitaine d'industrie, c'est une affaire de société civile. Et la dernière chose, si vous me permettez, sans faire trop long avant d'appeler les collègues, c'est en 3-4 mots, qu'est-ce que vous souhaitez faire de la métropole de Barcelone dans les 10-15 ans qui viennent? C'est quoi l'orientation de fond? La dernière question, c'est quelles sont finalement les orientations? Dans 20 ans, vous voyez Barcelone comment? Qu'est-ce que vous cherchez à faire avec tout ça? Bé, sobre el tema de la competència. O sigui, hem dit al principi que la Generalitat té competències plenes en matèria d'ordenació del territori. Els ajuntaments les tenen en matèria d'urbanisme, però la tutela d'aquest urbanisme el té també la Generalitat. Llavors, aquesta és una qüestió, aviam, que és el gran debat de la governança. Bueno, jo no sé fins a quin punt està molt enfocat això, aviam. Hi ha un tema de governança que jo crec que moltes vegades es parla d'ell quan no hi ha govern. O sigui, si hi ha govern, segurament fa falta menys governança o fa falta un altre tipus de governança. Clar, aquí què està passant ara? Doncs quan un municipi fa una operació urbanística ha de justificar que està complint el pla i la Generalitat fa un informe mirant si s'està complint. Amb el tema dels espais oberts, els de protecció especial no es poden ocupar directament, diguéssim. La competència de Generalitat és directa amb els plans territorials. Per què? Perquè es va arribar a la conclusió de que l'àmbit del terme municipal no era un àmbit lògic per un sistema que era continu. Per tant, sí que complint tot el que diu el pla territorial, el planejament municipal fer precisions, i cal fer precisions, perquè l'escala del planejament territorial no esgota totes les coses que passen sobre el territori. Per altra banda, respecte als creixements, tenen les regles posades als municipis. Ara, això no implica que en un cas no puguin, tenen una regla fixada i tenen un gàlib màxim. No implica la forma que li han de donar, diguéssim, a la ciutat, sinó que tenen unes condicions de gàlib màxim, que a vegades són les que imposa el sistema d'espais oberts o a vegades són les que imposa l'estratègia aquesta del 30% de creixement possible. Per tant, dintre d'aquestes regles fan el seu pla. Però,
Per què ha sigut, o per què ha estat possible arribar aquí? Perquè és que aquest pla no l'ha fet sol la Generalitat. Aquest pla s'ha formulat amb una comissió mixta i paritària on hi havia 22 membres, 11 de l'administració local i 11 de l'administració de la Generalitat. O sigui, és una particularitat del Pla Territorial Metropolità. Per tant, hi ha a més un membre de l'administració de l'Estat per al tema d'infraestructures del Ministeri de Foment. Per tant, un cop aprovat el document, todos somos cómplices de lo hecho. Sobre la segona, la tercera, l'orientació de la metropolitana. Alors, c'était les acteurs, mais vous avez répondu avec sí, la governança. Sí, exacte, els actors de la governança són estos. I ull, dintre del procés de participació van intervindre de manera molt notable, a més dels agents locals, dels ajuntaments, va intervindre molta gent, però jo destacaria dos tipus o tres tipus d'actors que van ser molt importants. Per una banda, les entitats pageses, perquè és clar, una part molt important del pla eixugava amb l'espai no urbanitzable, que era el que tenia una vinculació més directa. Entitats pageses em refereixo a totes, a les tres que tenim aquí a Catalunya, més les locals, Unió de Pagesos, Sant Isidre i Xarc, i això els agricultors, totes elles van participar. Jo he explicat el pla, quan l'estàvem redactant, a més de 100 llocs. Després vaig fer els comptes, doncs he explicat a més de 100 llocs. Amb aquestes entitats, almenys va haver una primera i una segona volta a pràcticament totes. Un altre actor molt important aquí dintre van ser les entitats ecologistes, que en molts casos no anaven a una amb les entitats pageses. No era el mateix el que estaven dient, ni molt menys. Però sí que hi havia una consciència compartida amb salvaguardar el recurs. Després hi haurà una discussió amb com s'utilitza el recurs, però sí amb salvaguardar-lo. I un altre actor important van ser les entitats socials. Bàsicament, cambres de comerç i també sindicats. Però cambres de comerç. Problema d'aquests actors socials. No hi ha cambres de comerç a tot el territori. Hi ha una cambra de Barcelona, que podria estar menys activa, i hi ha unes cambres locals com la de Sabadell o com la de Terrassa, que van ser molt actives dintre del seu territori. Segurament el nivell d'activitat tenia a veure, era inversament proporcional a la mida. Entitats, aviam, petites, de ciutats de 200.000 habitants molt industrials. El tercer punt, cap a on anem? Aviam, no sé, com a societat no sóc capaç d'explicar-lo. On est dans la commune du père de l'urbanisme européen, Cerdà. Oui. Sí, però si Cerdà hagués volgut que es complís el seu pla tal com el va dibuixar, hagués pensat que no funcionava allò. Perquè ell pensava en unes densitats diferents, pensava en una forma... I clar, l'Eixample és molt més dens del que pensava Cerdà, però funciona. I al final, què ha quedat del Pla Cerdà? La geometria i alguna cosa més, per unir les densitats ni determinats paràmetres. Bueno, estaria bé que quedés la geometria. La geometria que la defineixen molt el sistema d'espais oberts, perquè si no teníem una ciutat que creixia en tots els sentits, de maneres bastant anàrquiques, no molt anàrquiques perquè la geometria manava molt. Llavors, em costa dir cap on anirem, no ho sé. Ara, el que sí que sé és que hem de seguir treballant. O sigui, hem arribat a un punt. Hem generat una sèrie de condicions necessàries però no suficients. Però això no ens garanteix que funcionem bé. O sigui, que el pla no sigui únicament una trava. Hem de treballar a escala més petita. Hem d'aconseguir que determinats àmbits tinguin un planejament plurimunicipal, no per tots els temes, però sí per aquells on ens hem de posar d'acord. I aquest acord que s'ha aconseguit a escala molt gran, a vegades per grups, per territoris, no és tan clar. Perquè els mateixos veïns són els que més competeixen entre si. O sigui, fa falta baixar d'escala. I fa falta integrar determinats elements d'escala general que ens apareixen, que han de servir d'articuladors, diguéssim, de l'activitat,
però també d'articuladors del país. No sé, estic pensant en coses que estan molt de moda com l'eix mediterrani, no? Han de servir per veure com aprofita aquest sistema urbà el fet d'estar sobre aquest element de primer nivell. Jo crec que no es poden, que farem poques infraestructures en el futur i les que es facin han d'estar molt ben fetes i han de ser molt útils. I per tant han de ser molt aprofitades. Bien, merci beaucoup, monsieur Carrera.